gràcies a tots vosaltres de ser avui aquí i gràcies diguem-ne a l'Antonio i a tot el que al seu entorn es du a terme des de fa anys en el món de l'art i la cultura del nostre país i singularment, esclar, aquí a Gavà. Sabeu que des de fa temps segueixo amb molt d'interès i conscient de la importància que té la feina que fa la Fundació i que és molt important que entre tots aconseguim que la continuï fent durant molts anys, perquè aquí a Gavà i en tot el que l'envolta, tot el territori humà i d'inquietuds culturals i artístiques que l'envolta, la Fundació Rosa Mézcola constitueix un far, un focus, un espai d'acolliment i de projecció i tots ens hem d'esforçar perquè continuï sent-ho i ajudar que això persisteixi. Jo soc un admirador de l'Antonio com a pintor, hem treballat junts, però és que a més tot el que des de la Fundació s'ha organitzat, exposicions, diàlegs, presentacions, és un tresor per la nostra vida col·lectiva. Per tant, l'articulació del nostre espai cultural indispensable perquè jo crec que és un dels millors poetes, no crec, és un dels millors poetes que hi ha a la nostra literatura. Ho comentava amb ell, però ho he comentat amb altres persones. El seu darrer llibre de poemes és el millor llibre de poemes que es va publicar sens dubte l'any passat de Catalunya i probablement un dels millors que s'ha publicat fins a la península l'any passat. I a més, diguem-ne, ell va ser vicepresident del Consell Nacional de la Cultura de les Arts, que jo ara presideixo, per tant hi ha un vincle entre nosaltres que evidentment és molt anterior al fet que ell fos vicepresident i que jo posteriorment fos president. Manuel Forcano té una formació filològica de primera magnitud, ha estat professor d'hebreu a la Universitat de Barcelona, s'ha format en diversos països de Síria, ha viscut a Israel, coneix molt bé que ha estat de la vida que s'ha desenvolupat en aquestes terres i que ha vist néixer una comunitat que va veure néixer diguem-ne la nació catalana en el seu moment. I a més no tan sols que la va veure néixer, sinó que s'hi va reconèixer i que la va assumir com a pròpia. Estem parlant evidentment dels jueus, uns jueus que preexisteixen a Catalunya, diguem-ne, a la condició de Catalunya mateixa i que, diguem-ne, són víctimes, s'associen en l'esplendor de Catalunya i participen molt decisivament. Aquests dies, fins al dia 5 de juliol, jo us recomano, i diria 100 vegades la paraula recomano, que aneu al Saló del Tinell, al Museu d'Història de Barcelona, on es pot veure una magnífica, una impressionant exposició sobre els cagadors o les cagadars de Barcelona, que són un exponent precisament d'això que comentàvem fa un moment, d'aquesta aliança, d'aquesta participació del món hebreu en el que era l'esplendor, el moment més brillant, en aquest cas del gòtic reflectit en il·luminació de manuscrits. Són documents, ell us en pot parlar molt millor que no pas jo, del segle XIV, que al cap de molts segles tornen a Catalunya i que tots ells, cada un d'ells, és un autèntic tresor que mereixeria una exposició monogràfica i que les circumstàncies han permès, com que totes aquestes cagadars van ser fetes, concebudes, realitzades a Barcelona o a Catalunya,
hagin pogut tornar, i nosaltres som molt privilegiats de poder veure aquesta exposició. Però és que resulta que aquesta exposició té 3 comissaris i un és la persona que teniu aquí davant. Per tant, diguem-ne, jo soc un cocomissari i amb Anna Bejarano i Josep Lluís Carod Rovira d'aquesta exposició que jo us recomano que aneu a veure. En tot cas, jo no us en diré res més perquè és ell qui ha de parlar. Sí que volia donar-vos les condicions per interpretar la importància i el privilegi que tenim tots de poder-los sentir i a més d'entendre per què ens parla avui dels Jocs Catalans. I jo a més us convido a llegir un llibre que segur que us ajudarà molt a entendre una part substancial del que és la nostra història. Gràcies, Carles. Les teves paraules, sobretot per la teva amistat, que per sort i privilegi meu fa molts anys que la gaudeixo. I abans de començar fent la presentació del llibre Els Jocs Catalans, naturalment voldria agrair-li també a l'Antonio, que per bé que no me'n recordi que he vingut a gravar d'altres vegades, no vol dir que no recordi que també me l'estimo de fa molts anys i que el tinc per bon amic, i també naturalment l'Arquí, que parlem molt per correu electrònic, però no havíem tingut encara ocasió de conèixer-nos. Mireu, el llibre Els Jocs Catalans va ser un encàrrec. L'editora d'Angle Editorial em va cridar a l'editorial, em va dir, tinc una idea, a veure si tingués de gust fer-la, i quan vaig anar-hi em van ensenyar un llibre que es deia Guia Xafardera de Catalunya. I era un llibre interessant en el qual s'explicaven anècdotes. Sabies que el gos d'atura català el van portar els visigots quan van entrar a la península? No ho sabies. Sabies que l'ase català el van fer servir per colonitzar Amèrica? Els espanyols, no ho sabia. Coses interessants, així, anècdotes. I jo vaig dir, i aquest llibre què té a veure amb mi? I em va dir, volem això dels Jocs Catalans. I la meva primera reacció va ser molt negativa. Vaig dir, no, impossible. Jo no puc fer un llibre de bromes o d'anècdotes o de cosetes d'una història d'una gent que va viure a casa nostra, que eren nosaltres i que van haver de marxar o que es van haver de convertir i que van acabar malament. No podem fer un llibre d'anècdotes d'una gent que va passar malament, perquè no van viure bé. Els van perseguir, els van humiliar, els van pressionar i finalment els van convertir o els van expulsar. Dic, quin llibre podem fer? I vaig dir que no, em vaig aixecar i em vaig dir que no. I ella, la Rosa, Rei, la meva editora, va dir, pensa-t'ho, pensa-t'ho. I a casa vaig anar pensant, vaig dir, no, clar, a banda dels moments tràgics, que n'hi ha molts, hi ha allò, hi ha aquella cosa, hi ha aquell detall que a partir d'allò pots explicar el perquè de moltes altres coses, pots desfer prejudicis, pots ensenyar coses que mai s'han dit o que s'han dit només a nivell acadèmic i que la gent normal del carrer que té ganes de saber a vegades no té accés a aquestes publicacions de caire acadèmic o que són publicades en revistes a vegades molt locals, molt especialitzades que no hi arribes. És a dir, va, m'hi vaig anar posant per explicar una història dels Jocs a Catalunya d'una forma amena, d'una forma divulgativa, que és el llibre que és, des de 0 fins a avui. És a dir, els Jocs a Catalunya des de que pensem que van arribar fins als que hi ha avui en dia, que els tenim més o menys censats, els que van a les sinagogues, naturalment els laics no, i que tenen 4 sinagogues a Barcelona els Jocs avui en dia. Quan arriben els Jocs a Catalunya? Doncs no ho sabem, no tenim documents. El que tenim són notícies indirectes que ens fan preveure, que ens fan pensar quan possiblement podien haver arribat. El mateix fet que l'apòstol Pau digui que vol venir a Hispània a evangelitzar és senyal que hi ha comunitats jueves, perquè els primers cristians van evangelitzar allà on hi ha jueus que els puguin entendre un missatge messiànic, un missatge basat en unes escriptures que són les escriptures de la Torà, és a dir, l'escriptura hebraica, la Bíblia hebraica. Per tant, nosaltres pensem ja que al segle I podrien haver-hi ja comunitats jueves afincades a casa nostra. A on? Doncs segurament en els llocs on s'establien lligams comercials amb el Mediterrani oriental, és a dir, els grans ports, Tarraco, Empúries, Mataró, a vegades. Per què? També perquè trobem monedes d'època jueves, però d'època romana, les trobem per casa nostra. I pensem, com pot ser, doncs perquè segurament ja hi ha comerciants aquí que porten al final les famílies i es creen les que podrien ser segurament les primeres comunitats. Si això es confirma, diríem que els jueus són a Catalunya abans que els catalans.
o que hi ha jueus a Catalunya abans que Catalunya fos Catalunya, abans que la nació catalana existís, i que per tant els jueus si ho adoptem aquesta convenció així, són un element constant, o molt constant, o possiblement el més constant de la història d'aquest territori, d'aquest territori que nosaltres avui anomenem Catalunya. És molt desconeguda la història d'aquests primers moments dels jueus aquí a casa nostra, però una cosa també molt desconeguda pel públic general és que Salomé, la cèlebre Salomé de la dansa dels 7 vels, la filla d'Herodies, casada amb Herodes Antipas, que és el fill d'Herodes, de la història bíblica, la causant de la decapitació de Joan el Baptista, segurament va morir i està enterrada amb la seva família i el fill d'Herodes també a 30 quilòmetres al nord de la Vall d'Aran. Perquè l'emperador Calígula els va desterrar, els van caure en desgràcia, els va treure de Palestina i els va enviar castigats a un poble al nord de la Vall d'Aran, on segurament degueren morir i estan enterrats allà. És a dir, personatge bíblic per tots coneguts, no sabíem que el tenim o que va acabar els seus dies aquí al costat, segurament veient el Canigó. Per tant, aquestes primeres comunitats jueves van créixer tot i els mals moments de la caiguda de l'Imperi Romà. Quan cau l'Imperi Romà la gent fuig de les ciutats, els jueus que segurament tenien aquestes primeres comunitats a les ciutats degueren fugir cap a l'interior del país, però això va sembrar la llavor de les comunitats posteriors que sí tindrem a l'edat mitjana a tot l'interior de Catalunya fins al Pirineu o a l'Empordà. Per tant, la caiguda de l'Imperi Romà és un sotrac per aquestes comunitats, però dona germen a la formació de noves comunitats a l'interior del país. I amb l'establiment finalment a la península ibèrica dels visigots, nosaltres assistim a dos períodes. El període del segle VI, en què els visigots són molt tolerants amb els jueus perquè estan preocupats en les seves pròpies disputes teològiques entre arians i catòlics, i per tant deixen que els jueus facin. I facin què feien els jueus? Doncs és una època on són molt proselitistes. Convencen a molta gent que es converteixi al judaïsme. Per què? Doncs perquè el cristianisme encara en aquesta època s'ha de considerar una religió relativament jove, dividida, amb moltes trifulgues teològiques entremig. El judaïsme no. El judaïsme és una religió molt antiga, amb molta solera, amb un llibre sant, amb unes festes molt marcades al calendari, amb unes lleis alimentícies molt clares. I qui posa el crit al cel? L'Església. Perquè ja en aquesta època els cristians pagaven, no tots i segurament no d'una forma endreçada, perquè ara també hi ha molta gent que se salta Hisenda, com veiem als diaris, però la gent pagava un delma, és a dir, un 10%, això es diu delma, un 10% dels beneficis que tenien de la feina que feien, i el pagava l'Església. Quan la gent es convertia al judaïsme, naturalment ja no havien de pagar el delma a l'Església. Per tant, l'Església es preocupa i es posa les mans al cap, no només perquè perd fidels, sinó sobretot perquè perd contribuents. I nosaltres ho veiem això en les actes dels concilis eclesiàstics del segle VI, on l'Església procura que jueus i cristians no estiguin en contacte, no mengin junts en una mateixa taula, que no celebrin festes junts, que no cantin, que no ballin junts, que naturalment no hi hagi relacions sexuals ni aparellaments entre ells, etc., per separar i evitar el que ells anomenen una contaminació o un contagi que provocava al cap i a la fi una pèrdua de contribuents i de fidels al mateix temps. Però això acaba l'any 589, quan Recaret, el rei visigot, es converteix al catolicisme, perquè abans els reis eren arians, que després l'Església Catòlica va convertir en heretgia. Per tant, s'unifica l'elit política del país amb les forces vives de l'Església. I els cànons eclesiàstics passen a ser llei civil. Per tant, a partir del 589 nosaltres veiem una política molt restrictiva per part dels reis visigots en contra dels jueus. El proselitisme s'acaba, perquè queda fora de la llei, ser jueu queda fora de la llei. I alguns historiadors s'han atrevit a comparar les mesures antijueves, que eren molt bèsties, unes persecucions molt implacables, s'han atrevit a comparar aquestes persecucions a la solució final dels nazis a Alemanya o a l'Europa. Per tant, a partir d'aquesta època, el julivert cau en desgràcia, naturalment, perquè era l'aliment que feien servir aquella gent. Si tu vols deixar de ser aquella gent, menysprees aquell aliment. Llavors el regales com un senyal de menyspreu. No, és que això no vol res, endú-t'ho. I el fas servir per condimentar, no per fer-te una amanida. Perquè si fas una amanida, què vol dir? Que ets aquella gent. I ens ha quedat això, ara ja, naturalment, d'una forma inconscient. Si aneu a Andalusia, per Setmana Santa, ara que s'apropa, on hi ha les mostres de devoció més extrema envers la religió? Andalusia. Per què? Perquè la religió és la regió més plena de població conversa, amb una inquisició vigilant, on els inquisidors eren conversos també,
però per tant més papistes que el papa, per tant més cruels que mai, i on la gent s'esquinçava els genolls per caminar de l'inrevés o fer processons les més bèsties possibles per demostrar que eren cristians, perquè no volien anar a la foguera. I l'altra anècdota, i amb això acabo, és que Joan II, el 1468, el rei de la corona catalana aragonesa, tenia cataractes i els metges jueus a l'edat mitjana eren els més ben considerats i tot i que hi havia una prohibició expressa del papat per no tenir metges jueus o no curar-se amb metges jueus, Joan II, com tots els reis catalans i els mateixos papes, tenien metges jueus i el metge jueu de Joan II era un Cresques amb Narraví de Lleida, un gran oftalmòleg, que el va operar de cataractes. El va operar primer l'ull dret i li va operar amb una data tan significativa avui per nosaltres com l'11 de setembre. I va quedar molt bé. I va dir, ara m'has d'operar el segon. I va dir, no, va fer una carta astral, perquè abans la medicina funcionava també amb aquests paràmetres, i va dir, perquè surti bé l'operació del segon ull hem d'esperar 12 anys. I Joan II li va dir, ni hablar, m'operes immediatament el segon ull. I sabeu quina data va caure la segona operació? Que va anar molt bé també, el 12 d'octubre. Gràcies. Podemos hacer algún tipo de preguntas, si te parece bien, Manuel. Sí, sí. Pues adelante. Sí. Bueno, jo ho preguntaria tot perquè no sé res i és dramàtic. El llibre ho diu tot. Per això. No, però faré una pregunta molt concreta per veure què en penses tu. Fa uns anys va venir a Gavà el professor Verdader, el nom em costa una miqueta, que és el, ja ho saps, el president del Centre d'Estudis Colombins i tal. I va parlar d'aquesta línia d'investigació sobre la figura del Cristòfor Colom i de la possibilitat que la seva adscripció a la nació catalana estigués oculta des de l'origen, perquè semblava que podia venir d'una família conversa o ser un convers. T'ho pregunto per veure què en penses o què en saps. A veure, el tema de Colom és molt recurrent. Un personatge de la importància de Cristòfor Colom que no se sàpiga d'on ve és mal senyal. És senyal que amaguen alguna cosa. Si no, doncs quedaria molt bé dir ve de tal família i tal cognom i tal seria. Però no és així. Per tant, no sabem quin és el seu origen i llavors s'especulen moltes coses. S'especula si és català, s'especula si era de Felanitx, s'especula de Gènova, etc. Hi ha moltes línies obertes. El Jordi Savall va fer fa uns anys un llibre-disc sobre Cristòfor Colom i en allà s'expliquen les diferents vies d'interpretació de la seva vida i del seu origen. Una d'elles diu precisament que fos convers. Per què? Perquè, a banda que no se sap d'on ve, perquè en alguns documents manuscrits que es conserven d'ell, amb una cantonada, hi ha dues lletres hebrees escrites com una marca que és una B i una Hei. Són dues lletres de l'alfabet que són l'abreviació d'una fórmula hebraica que s'escriu en totes les cartes que es diu Baruch Hashem, és a dir, Déu sigui beneït. Per aquesta marca, molta gent ha especulat que si Colom escriu això, li queda un deix encara de família jueva que a l'hora d'escriure una carta encara escriu els documents posant aquella marca. D'altres investigadors han dit no és una B i una Hei, és un gargot. Aquí hi ha una discussió de si és una B, si és un... no se sap. Però, clar, s'especula molt. El llibre mateix parla de que, tots ho sabem, i això sí que se'ns ha explicat, que els viatges de Colom van ser finançats per les grans fortunes jueves del Castella, abans del 1492. O d'alguns que ja s'havien fins i tot convertit, però que per solidaritat conversa possiblement van pagar aquests viatges. També s'ha dit que en la tripulació dels vaixells que van a Amèrica hi havia molts conversos, gent que fugia. Qui fuig de la Inquisició? Els conversos que veritablement no s'han convertit al 100%. I per tant, era natural que en aquells vaixells que anaven a un altre món hi fugís gent que estava perseguida. S'ha dit també que Colom feia servir només les cartes i els documents per navegar fets per jueus i els tenim documentats en llistes i tots són autors hebreus. Clar, tot això fa sospitar. Ara, posar-la amb el foc, jo no la puc posar. Jo i molts investigadors, perquè si bé alguns indicis t'empenyen a creure-ho, altres t'empenyen a creure el contrari.
Yo, Manuel, quisiera hacer una cosa. Actualmente, la relación de la Iglesia cristiana y los judíos, ¿cómo está? Ya hay un momento de libertad, cada uno, pero Sí. ¿qué relación existe? ¿Es una relación de dejar cada uno que haga lo suyo o hay una cierta, digamos, No, correspondencia? Actualment i sortosament les relacions entre les jerarquies eclesiàstiques cristianes i els grans rabinats són d'una completa col·laboració i bona entesa. Tots saben que hi ha un passat darrere molt negre, però actualment hi ha una bona entesa, podem dir, sempre dintre el marc del políticament correcte. És a dir, hi ha entesa i d'això, per molt que hi hagi possiblement un greuge històric molt fort que els jueus han patit respecte de l'Església cristiana. Però actualment, i més amb el papa actual, hi ha una entesa i una línia de col·laboració directa i molt... Ara estan tots en la mateixa guerra, que és lluitar contra el laïcisme o contra l'abandonament de la idea de Déu per una part important de la població del planeta. En el fons estan al mateix bando. Acompañador, por esta guía tan importante que hace sobre los judíos en Cataluña. Por cierto, el libro lo tenemos, lo podemos comprar si os parece bien, y Manuel, pues podemos aprovechar el momento para que lo firme y lo deje así. Pues muchísimas gracias por estar aquí, espero que no sea la última vez, sino todo lo contrario. Vendré más veces e intentaré cortarme. Bueno, y gracias a todos vosotros por vuestra presencia y esperemos la próxima exposición. Solamente os recuerdo que lo que tenemos ahora como exposición es una exposición muy especial. Es una exposición de un coleccionista de ex-libris. Esta muestra que tenemos de los ex-libris, el libro es una cosa muy especial que aún actualmente se mantiene. Hay autores que hacen ex-libris. Todos ellos son grabados calcográficos, y la primera parte de esta muestra es de la gran colección de Zaera que él tiene como propia. Pienso que tiene más de 20.000 ex-libris, es decir, aquí tenemos una pequeñísima representación de su colección. Y esta exposición tendrá una continuidad, pronto tendremos una segunda parte. Ahora nosotros desde la Fundación aportamos nuevos ex-libris, autores actuales que hacen grabado. Se ha hecho un tipo de libris nuevo, en este caso dedicados a nuestra fundación. Y esto lo presentaremos, pienso que es el 7 ya de abril. En el libro siempre tiene una persona que es el que recibe, a quien se le hace el ex-libris, y una especie de lema donde se explica, ya luego si queréis mirar tranquilamente, donde se explica algún detalle, si esta persona al que se le hace el libro es un doctor o es una persona determinada. Entonces siempre hay un lema dentro del libro que está escrito. Aquí tenemos el libro antiquísimo, de años distintos y sobre todo de una belleza total. Lo que pasa es que siempre el libro es pequeño de formato,